és propi de la nit el confondre't quan més tractes d'evitar-ho. Ens fa sentir tan estranys per més que ens hi esforcem en negar-ho. I en Lluís, que manté la pluja dins d'un puny, tentam-la a desafiar-lo. Les llums brillen dins dels pubs de Ribal. L'estufa elèctrica fa veure que cau. La música country sona molt i molt suau. I no hi ha res de res per apagar dins d'aquest palau. Tan sols en Lluís i el seu amant abraçant-se tímidament, mentre les visions de la Joana ens conquisten suaument. El petit solar on les noietes juguen al jo mai mai fent petons com a penyora a un gripau. Les princeses presumeixen en escapar-se per trobar el seu príncep blau. Podem escoltar el sereno encendre la llanterna i preguntar-se si mateix és ell el boig o elles, i la falta de resposta no el complau. I en Lluís, que avui va un pèl begut, fent monòlegs en el portal de l'Aixopluc, desemparat i totalment perdut, com per adonar-se de que la Joana encara no ha vingut. El fantasma de l'electricitat udola la lluna minvada parcialment, mentre les visions de la Joana ens conquisten suaument. L'orgullós nen extraviat es pren a si mateix massa seriosament. S'esforcen de mostrar als demés que li agrada viure perillosament. És un apassionat d'en dir en veu alta la veritat corroborada a les enciclopèdies dels carrers on les iaies arrelen la cadira instintivament. Que inútil resulta deixar anar nimietats dins la casa dels pobres desemparats, sols i sense electricitat, ben lluny de la ciutat. Qui m'ho pot explicar? Per què costa tant fer-ho correctament? Mentre les visions de la Joana en conquisten suau.